És una jota molt, molt, molt invitada a la comunitat valenciana. La tenen en repertori moltíssims grups i això per Vinaròs és un orgull. Aquí, de tots vostès, la cotilla de Vinaròs. Festival d'avui. Ja només falta una miqueta que ara vosaltres entreu a la faena, el públic. És una intenció que